El semàfor de l'Atlètic de Madrid-Barça. Derrota del Barça al Wanda Metropolitano en un partit en el que sembla que tot ha sortit malament. En vermell, les lesions. Avui ho fem diferent. Començarem del vermell al verd. I comencem per això, comencem per les lesions d'avui. Hi ha hagut un parell de lesions importants, sobretot la de Gerard Piqué, que sembla que podria estar fora dels terrenys de joc bastantes setmanes, una lesió al genoll que té mala pinta, esperem que no, esperem que Gerard Piqué pugui tornar com més aviat millor, però és una lesió que, a més, una posició que el Barça, que és la de central, que el Barça té unes carències evidents, per tant, es farà que sigui complicat de rellevar Piqué. Veurem, en aquesta posició segurament haurà de jugar més de Jong, veurem quin paper pot tenir Araujo quan es recuperi. Aquí hi ha hagut una lesió d'un futbolista important i una altra lesió d'un altre futbolista que ha estat en el tram final, ha estat Sergi Roberto. Una lesió que sembla que serà menys greu que la de Piqué, però que també deixa un buit per Koeman, perquè avui Sergi Roberto ha jugat de titular al lateral dret, ha acabat jugant de mig centre per la lesió de Gerard Piqué, i amb De Jong de central. Per tant, veurem a veure si en aquest moment, aquí també és veritat que aquesta lesió són lesions que són complicades pel club, però també donaran espai a futbolistes que estan tenint segurament menys minuts. Estem parlant de Riqui Puig i de Serginho Dest. En àmbar, els canvis de Koeman. Avui Koeman, com el dia del Madrid, sembla que li ha costat fer els canvis. Li ha costat molt, el Barça ha acabat jugant amb 10 perquè ha completat tots els canvis, ha fet els canvis molt tard, gairebé al minut 80, el canvi de Braithwaite i de Trincao, no ha sabut com canviar el ritme del partit, ni com canviar la dinàmica. El Barça avui ha fet un partit encanat segurament de més a menys. Al final ha acabat la primera part, ha intentat generar bastantes coses, sobretot des de la banda de Dembélé, però li ha costat bastant generar ocasions a un Atlètic que aquesta temporada està sent molt més futbol, està sent un equip que juga molt més a futbol i segueix sent un equip que encaixa molt poc. Només havia encaixat 2 gols i avui el Barça no ha estat capaç de marcar-li cap gol a l'Atlètic. Ocasions clares, sobretot a la segona meitat, un cop de cap de l'Englet, amb una falta. Per tant, al Barça li ha costat generar molt ocasions clares. Avui, de nou, Koeman li ha costat canviar el ritme, el pla del partit. El Barça ha seguit jugant el seu 4-2-3-1, el Barça ha tingut moltes dificultats per superar l'Atlètic, però en cap moment ha tingut cap mena de canvi tàctic per part del tècnic en un moment en què el Barça necessitava una sotregada i que no s'ha produït. De nou s'ha tornat a optar per treure davanters i aquesta no sembla la millor opció. I en verd, al final, l'esperança és l'últim que es perd. Al final, avui, els culers segurament tenim una nit bastant dolenta. Avui és una nit molt complicada pels culers. Hem perdut el camp de l'Atlètic de Madrid, un partit en el que el Barça havia de demostrar si estava al nivell dels grans de la Lliga o no. De moment, els 2 partits amb grans de la Lliga no han estat positius pel Barça, això és evident. Però també, avui, en un dia tan negatiu pel Barça, també volem donar un bri d'esperança. Al final, el Barça aquesta temporada sembla que tot li surt malament. Sembla que tot li està sortint malament des del principi. Per tant, sembla que sempre sembla que tot pot anar pitjor encara. Avui s'ha demostrat. Però al final no hem d'oblidar que això és el Barça. I que aquesta situació farà que aquesta temporada sigui llarga. Segurament serà una temporada llarga pels culers, perquè al final al Barça li costarà competir, però hem d'intentar pensar en positiu. El Barça és i serà el Barça sempre. Per tant, hem de pensar que això és una temporada que serà complicada, però que ha de servir per construir de cara al futur. Aquesta temporada ha de ser de transició. El Barça no pot estar llançant... O sigui, el Barça ha de competir, evidentment, aquesta temporada, però ha de pensar més en el futur que en el present. Al Barça li està costant en aquesta temporada, amb futbolistes que han costat molts diners, competir. Per tant, potser s'ha de plantejar si han de jugar aquests futbolistes o si s'ha d'apostar ja sí o sí. És a dir, el Barça també ha tingut molt mala sort amb la lesió d'Ansu Fati, per exemple, però ha de decidir si ha d'apostar sí o sí pels joves i per un projecte de futur. Perquè al final el club hi ha futbolistes que han costat molts diners, que evidentment s'han d'intentar rendibilitzar, però el Barça té que mirar al futur. I aquest futur són futbolistes com Pedri, que avui ha tornat a jugar, són futbolistes com Serginho Dest, són futbolistes com Alanyà, són futbolistes com Riqui Puig, que ara mateix, amb la lesió que hi ha hagut de Sergi Roberto, han de tenir espai al club i a l'equip. Segurament Koeman ha de pensar també en que no és només el que passi en aquesta temporada, sinó que és el que passi en el futur del Barça. El Barça s'aixecarà, el Barça tornarà a competir. Aquesta temporada serà molt complicada i serà llarga, però el Barça competirà.
hi haurà unes noves eleccions al gener, hi haurà un nou president, el Barça està en una situació econòmica i esportiva que és molt delicada, ja ho sabem, però és el Barça. Això no ens n'hem d'oblidar mai els culers. El Barça tornarà a ser el Barça. Per tant, avui, en un dia tan negre, hem de pensar en això, hem de pensar que el Barça és i serà el Barça, i al final tornarem a ressorgir. Sí que costarà, sí que segurament avui no és el millor dia per dir això, perquè al final avui estem tots molt enfadats, estem tots molt preocupats per les lesions, estem tots molt preocupats pel dia a dia del Barça, però hem de pensar en el més enllà, hem de pensar en el futur, hem de començar a construir el Barça del futur, hem de començar a pensar que aquest Barça no és el Barça d'ara, és el Barça que ha de ser, perquè el Barça sempre serà el Barça, i tornarem a competir, i tornarem a ser el que érem. Al final, per tant, avui, dintre de l'enfadament que tenim tots els culers, hem d'intentar pensar en positiu i pensar que el futur és el que hem de mirar i hem de començar a construir aquest futur. Com sempre, us convidem a seguir-nos al nostre canal de YouTube, a subscriure al nostre canal i a seguir-nos a les nostres xarxes socials, tant a Facebook com a